Bé, en primer lloc, vull excusar la presència del nostre president, en Jordi Sala Casarramona, que per motius d'agenda no pot estar amb nosaltres aquesta tarda. I en el seu nom, donar-vos la benvinguda a la Sala Prat de la Riba, que és, com veieu, impressionant. Lamento que encara no en siguem prou, perquè de vegades el que volem és tenir la sala ben plena. Esperem que a la propera actuació, que la farem el mes de juny, que tindrem la tarda de Jardins i Jardiners, puguem comptar amb la vostra presència i, a més, amb molta més gent. Moltes gràcies. Dono la benvinguda al nostre coordinador de la secció, en nom del president, en Jordi Cartanyà, i a tots vosaltres, experts, coneixedors del tema de jardins i jardiners, afeccionats als jardins, i companys i amics. També a la resta d'audiència, que no us conec personalment i que us agraeixo que hàgiu vingut a atendre aquesta sisena conferència. Aquesta sisena edició de la conferència d'hivern de Jardins i Jardiners es dedicarà a presentar dues actuacions importants del nostre grup de treball. En primer lloc, una acció col·lectiva puntual i molt necessària, fruit d'un llarg procés d'elaboració i maduració que permet centrar l'abast i els condicionaments del concepte de jardí històric que ens presentarà la Montse Ribero d'aquí una mica. I segonament, una acció oberta en el temps i consubstancial amb el nostre grup, el Diccionari de Jardiners, que amb el temps va incrementant el seu elenc biogràfic i que ens presentarà en Jordi Cartanyà, el nostre coordinador. Per tant, i en nom del nostre president Jordi Sala, dono per inaugurada la sisena conferència d'hivern de Jardins i Jardiners. I ara procedirem a la primera ponència que ens presentarà la Montse Ribero Matas. La Montse és llicenciada en Prehistòria i Història Antiga per la Universitat de Barcelona, tècnica especialista en jardineria per l'Escola Rubió i Tudurí i postgrau en jardineria i paisatgisme per l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha desenvolupat la seva tasca professional a l'Institut de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona, on ha estat responsable de comunicació i coordinadora del Pla del Verd i la Biodiversitat 2020-2020. En l'actualitat és responsable de la Secretaria Tècnica del Parc Güell i forma part de la Comissió Interna de Jardins Històrics, responsable del desenvolupament del Marc Estratègic de Jardins Històrics de Barcelona 2018. Ha estat professora d'Història de l'Art dels Jardins a l'Escola Rubió i Tudurí i des de 1993 i fins a l'actualitat ho és al Centre de Formació del Laberint de l'Ajuntament de Barcelona. És també professora convidada del Grau de Paisatge de la UPC, on també imparteix classe al Màster de Paisatgisme i a la BBV Landsarc. Com a historiadora de jardí, ha realitzat treballs d'investigació sobre jardins de Catalunya i en l'actualitat està treballant sobre l'obra jardinera del Nicolau Maria Rubió i Tudurí. Ha publicat llibres i articles sobre jardins, jardiners i jardineria històrica i ha impartit nombroses conferències de divulgació sobre el patrimoni verd i els jardins històrics. I en el marc de la sessió que ens ocupa, la Montse és membre impulsora del nostre grup Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici als Països Catalans, adscrita a la Institució Catalana d'Estudis Agraris, filial, com sabeu tots, de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui ens acull.
I ara la Montse farà la presentació del document Jardins Històrics de Catalunya, conceptes, criteris i pautes, que ha estat confeccionat pel nostre grup i editat per l'Institut d'Estudis Catalans el maig de 2023 en versió digital. Tens la paraula, Montse. Hola, bona tarda, gràcies. Gràcies, Xavier. Abans de tot, agrair-vos la presència a aquesta sisena conferència d'hivern, que com el Xavier ja ha anunciat, és la que dediquem a explicar les tasques de recerca que fem en el nostre propi grup. Agrair també a tots els meus companys del grup Jardins i Jardiners perquè han dipositat en mi la confiança de que jo presenti aquest treball que es diu els Jardins Històrics a Catalunya, conceptes, criteris i pautes, perquè aquest ha estat un treball plural, un treball col·legiat que vam realitzar, de fet, durant l'any 2018, la majoria de membres del nostre grup, i que vull esmentar un a un, perquè, com deia, jo avui el que faig és posar la meva veu a una feina feta per molta gent. I per no deixar-me ningú, els llegiré. Format part d'aquesta redacció, Xavier Argimon, Mireia Bernades, Jordi Cartanyà, Maria Mercè Compte, Maria Alba Franci, Carme La Cambra, Fàtima López, Xavier Martínez, Lluís Rius i jo mateixa. I com a col·laboradors, Marta Badia, Joaquim Camps, Albert Cubeles, Teresa Garzaran, Camila González, Carme Hilario, Margarita Kirchner, Lluís Pons, Cristina Porres, Anna Maria Rauret i Josep Maria Vives. Permeteu-me ara que us expliqui l'origen d'aquest document. I aquest document va néixer quan fa ja molts anys vam anar a la Direcció General de Patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya per presentar-nos com a grup de treball i per expressar-los la nostra voluntat de col·laborar amb aquest departament per ajudar els que són l'administració competent per ajudar a posar en valor els jardins històrics com a patrimoni viu de la història i de la nostra cultura. I en aquest sentit, la Direcció de Patrimoni ens va demanar la nostra col·laboració per fer un inventari de jardins de Catalunya, per ampliar la llista dels jardins catalogats com a bé cultural d'interès nacional, que és la seva competència, que aleshores, i ara, si no vaig equivocada, es limita a aquests 7 espais. El Parc de la Devesa de Girona, el Parc de la Ciutadella, el Parc de Vallparadís, el Parc Güell, els Jardins de Santa Clotilde, els Jardins de Marimurtra i el Passeig de les Pesqueres d'Olot. Ens consta, que en aquests moments estan en procés d'incoació els Jardins del Laberint d'Horta de Barcelona i el Jardí de Can Soler i Cal Arnús de Badalona. Ens vam posar mans a l'obra, no?, i vam començar a recollir una llarga llista de jardins que consideràvem destacats. I el debat va començar aleshores, no?, perquè havíem de justificar per què fèiem aquella proposta, perquè dèiem que tal o qual jardí mereixia ser catalogat, sota quins criteris, quina vàlua professional li donàvem nosaltres en aquesta proposta. Aleshores va ser quan vam creure oportú que més enllà de fer una llista, el que primer necessitàvem era tenir uns criteris conjunts que ens permetessin objectivar les propostes. I així van començar un treball de recerca força intens amb la lectura de tota la documentació i normativa nacional i europea, veure exemples d'altres llocs que compartíem en unes sessions de treball que fèiem temàtiques i que hem intentat recollir en aquest document que ara explicaré resumidament. De primer, vam creure que era absolutament necessari pactar una nomenclatura conjunta per assegurar-nos que tots estàvem entenent el mateix quan parlàvem de traçat, de composició, de disposició, de singularitat, de representativitat, de restauració, de manteniment, de rehabilitació o de qualsevol de les paraules que són necessàries per construir un discurs conjunt. Vam començar, per tant, per el glossari que, quan consulteu el document, el trobareu al final d'aquest document. De base, vam fer servir diccionaris generals, òbviament el de l'IEC, però també diccionaris tècnics i, en alguns casos, vam ajustar les definicions per trobar-nos a tots una miqueta més còmodes. Tot seguit, vam creure necessari conceptualitzar o contextualitzar millor els jardins històrics com un element patrimonial i vam dividir aquest document en dues parts. Una primera part introductòria d'unes consideracions generals i una segona part molt més concreta sobre els criteris i les pautes.
Com podeu veure en aquest índex, de primer hi ha com és obvi, una introducció general en la que expliquem i justifiquem aquest document, per continuar després amb uns raonaments en relació als jardins com a element artístic i la seva inclusió en el pensament intel·lectual i artístic de Catalunya. A Catalunya tenim molts jardins, especialment jardins de les primeres dècades del segle XX, jardins que s'inscriuen en un estil artístic concret que és el noucentisme, no? I que es conserven encara molt bé. Vam creure també oportú explicar o fer un recull de l'art dels jardins al llarg de la història de la Mediterrània i d'Europa, sense cap intenció de ser un document exhaustiu, sinó que el que volíem era deixar palès el fil que uneix els jardins històricament i artísticament, en un context físic concret, que és la Mediterrània i que és Europa, no? I allà és on veiem que sovint hi ha una evolució d'una manera de fer dels jardins, però també combinada alhora amb una voluntat de trencament i de revolució, de renovació estilística. Era també obligat a explicar l'evolució de l'art del jardí a Catalunya i fent un mini recull de l'evidència de jardins en viles romanes, de jardins medievals en claustres i en palaus, fer evident també el buit que hi ha en jardins fets durant el període del barroc i del renaixement i del barroc. Aquí a Catalunya bé, tenim algun petit exemple, però molt poc, i en canvi la gran producció, deixem-ho dir així, de jardins del període que he esmentat abans del noucentisme. En aquesta part també fem una reflexió sobre la salvaguarda dels jardins històrics, perquè no va ser fins a meitats del segle XX en què va començar a prendre força la idea de que els jardins històrics eren uns elements que calia preservar, que calia inventariar i que també era necessari tenir o disposar d'uns criteris de conservació o de manteniment que culminarien en el 1981 amb la redacció de la Carta de Florència. I tanca aquesta part, la part del marc legal i la normativa que tenia com a objectiu, que tenia com a objectiu llistar tota la normativa vigent i la legislació que hi ha en referència tant a Europa com nacional en referència als jardins històrics i la seva preservació. No hi és tota, però sí que hi és la més important. A la segona part del document entrem ja de ple amb el que són els jardins històrics i aquí vam treballar i barajar diferents definicions de jardins històrics que trobem a la llei i a la normativa i vam acabar fent la nostra pròpia, en la qual, per posar en valor la part més patrimonial, des de jardins i jardiners, des d'aquest grup de treball, entenem que un jardí històric és un patrimoni viu i dinàmic, un lloc que va recollint el pas del temps i les incorporacions i modificacions que s'hi han anat fent i que es poden considerar i admetre sempre que preservin i l'autenticitat, l'essència i la significació d'aquest jardí. Els jardins són una obra conjunta de l'home i la natura i aquesta especificitat els converteix en unes obres d'art molt diferents de les que estan constituïdes exclusivament per al material inert, per la pedra, com les escultures o l'arquitectura. I, en conseqüència, els seus criteris de catalogació i de preservació han d'ajustar-se a aquesta condició única per assegurar la seva pervivència. Per això vam creure necessari que calia definir uns criteris per la catalogació d'un jardí, és a dir, què creiem que havia de complir un jardí històric per ser mereixedor de ser preservat o de ser, en conseqüència, catalogat com jardí patrimonial. Llavors, hi ha molt poca literatura en referència a això quan comences a buscar. I per tant, bueno, ens vam basar molt en els treballs que havíem fet molts companys dels que estem avui aquí presents a l'Ajuntament de Barcelona en el marc estratègic dels jardins històrics i que vam adoptar, no?, a jardins i jardiners. I partim sempre d'una primera base en la que, per ser un jardí susceptible de ser considerat un jardí patrimonial i que calgui conservar i preservar, vam buscar una línia que fos igual a tot Catalunya i aquesta va ser la de l'adveniment dels ajuntaments democràtics. Per tant, des de Jardins i Jardiners considerem que pot ser un jardí històric, bueno, que pot ser que és un jardí històric perquè ho és, un jardí
anterior al 1981. Però més enllà d'aquest criteri, havia de complir alguns altres criteris, no només per ser anterior ja és un jardí històric a preservar, sinó que calia ser, per exemple, un jardí fet per un autor o un dissenyador de recorreguda, trajectòria o prestigi, o ser un jardí amb un traçat i una composició dels elements vegetals, artístics i de fàbrica que se singularitzin per la seva qualitat i la seva representativitat sempre que el jardí es conservi amb prou integritat. I també, o també, ser un jardí que fos representatiu de fets històrics, culturals o socials. Estem segurs que aquests criteris són millorables, segur, però com a mínim ara tenim un lloc on estan recollits i a partir d'aquí poder treballar i poder anar evolucionant. La segona, finalment, aquesta segona part, hi ha una sèrie d'apartats que bueno, s'expliquen per ells sols, no sé si ho veieu gaire bé. Les pautes per determinar la intervenció en un jardí històric estan centrades en la necessitat de disposar d'un exhaustiu i rigorós estudi històric del jardí, que ha de ser la base per poder llegir aquest jardí, aquest espai que hem de preservar o sobre el qual hi hem d'intervenir. Perquè intervenir en un jardí històric és un procés i no ens podem saltar cap de les fases d'aquest procés. També vam considerar necessari que en el cas, com en el cas del glossari, de definir quines són les diferents tipologies d'intervenció que es fan en un jardí històric, perquè també hi ha diferents graus i diferents estadis d'actuació en un jardí. I no sempre són coincidents, per exemple, amb les actuacions que es fan sobre el patrimoni arquitectònic, sobre els quals hi ha bastanta més bibliografia. La reposició, per exemple, en un edifici patrimonial és una actuació, deixem-ho dir així, evitable, no s'hauria de fer. En canvi, en un jardí, si no reposem aquella vegetació que es mor perquè és un element viu, perdem el jardí. Per tant, no sempre són comparables les actuacions que es fan amb un patrimoni inert, d'un patrimoni natural, d'un patrimoni com és els jardins històrics, que és obra, com deia, conjunta entre l'home i la natura. Finalment, a la manera d'epíleg, vam pensar que també era important treballar tot el que tenia a veure amb la responsabilitat social i els jardins patrimonials i la consideració de l'accessibilitat com un dret universal per a tothom i, per tant, la necessitat de fer possible que aquest patrimoni, que és de tot, fos també necessàriament gaudit per tothom, sense exclusió. Acabo ja. Fins aquí la presentació d'aquest document, que aquí teniu la referència, el podeu trobar a la nostra pàgina web i també a les publicacions de l'IEC, tot reiterant el que és una voluntat de tot del grup que expreso jo, no? Que no ens cansarem de repetir que aquest document és un primer inici, és una voluntat de recollir unes reflexions que segur que mereixeran ser revisades i millorades per les aportacions de tothom que vulgui contribuir i preservar els nostres jardins patrimonials. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Montse, per aquesta exposició tan sintètica i clara. I quan vam preparar aquesta jornada vam parlar de la durada de les intervencions i pel que fa a la temàtica exposada. I la Montse, que li vam demanar que fes aquesta, que presentés aquest document, ens va dir que poséssim poc temps, perquè l'interessant fora que els que sou ara aquí, si teniu algun dubte o alguna pregunta, l'exposeu, i sobretot perquè tenim de millorar el document. Ha estat una gran cosa tindre aquest document, que és criticable, que segur que hi veureu quan el llegiu. Jo hauria desitjat que us l'haguéssiu llegit abans de venir aquí, però segurament quan vam presentar el programa no vam donar el vincle, l'enllaç perquè el deixeu a mirar. Veieu que és molt senzill, entres a l'IEC, només posant això de jardí històric conceptes ja et surt i el pots baixar, i a la nostra pàgina també, però està molt fàcilment a l'abast. Per tant, obro la paraula, obro el torn d'intervencions a qui vulgui dir alguna cosa perquè ens ajudi a millorar o criticar o dir el que vulgueu, si tant si l'heu llegit com si no. Endavant. Si plau, digue'ns el teu nom per començar la intervenció, que així ho coneixem tots. Gràcies.
Bona tarda, em dic Jordi Fàbregas i soc cap de jardí del Jardí Botànic Mari Mortra. La pregunta és la següent. Has parlat que un jardí, a diferència d'una arquitectura, hi ha el tema de plantes, hi ha amb les plantes associat a les plantacions. Heu tingut en compte el canvi climàtic? T'ho pregunto pel següent. És a dir, després d'escoltar conferències de, per exemple, el Jardí Botànic de Madrid, en el qual les restauracions es basen en les plantacions inicials, si, per exemple, hi ha 12 quilòmetres de boix, segueixen plantant 12 quilòmetres de boix, independentment si hi ha papallona o si canvia el clima i no convé, etc. És a dir, que estem acostumats a sentir aquest tipus de coses. Llavors, els jardiners, jo soc jardiner, trobem una barbaritat i era simplement preguntar si realment tot el canvi que estem patint es té en compte. Jo et respondré a títol personal, no a títol del grup, perquè aquí en vam parlar a sobre, hi ha uns criteris són molt generals. Els criteris aquí són molt generals, però si tu a mi em dius sí, una de les coses que hem de tenir en compte, òbviament, no és només el canvi climàtic, és també el canvi ambiental. Les primeres plantacions es fan quan els arbres, per exemple, no han crescut i després resulta que es projecten una ombra i que aquelles plantes, que eren plantes que en principi estaven pensades per estar en sol, doncs de repent no tenen aquest sol perquè ha canviat l'ambient. Què cal fer? Doncs cal tenir, en la meva opinió personal, una ment oberta i plantejar un canvi de l'espècie. L'important és que aquella vegetació faci la funció que se li ha atorgat en aquell lloc concret. Si és una vorada, doncs buscarem una vorada que en lloc de ser boix doncs sigui de qualsevol altra espècie, que tingui una fulla d'un color semblant, que sigui persistent i que ens doni les mateixes prestacions compositives, però amb una adaptada a les necessitats de reg o a la situació ambiental o a la situació del canvi climàtic. Torno a dir, aquesta és la meva opinió particular, però no pots insistir en una cosa que saps que no prosperarà. Això no té cap lògica. El que s'ha de fer és pensar en què és aquella vegetació que pot substituir aquella planta, però que et tingui i que faci aquell paper pel qual va ser pensada. No, ara no tinc la d'això, però la definició que nosaltres vam fer d'un jardí històric justament va per això, perquè un jardí, com és un element viu, va tenint incorporacions, va tenint canvis, i el que és important és que aquests canvis i aquestes valoracions que es facin preservin l'esperit d'aquest jardí i de quan, no només de quan va ser fet, sinó també quan s'ha anat intervenint i preguntant-se, aquest jardí que estem intervenint és un jardí i això que estic fent millora el jardí, ajuda a mantenir l'esperit i a mostrar-lo tal com era o com a mínim el fa millor, o al contrari, el que estem plantejant l'estem destrossant i per tant l'estem canviant totalment la tipologia, la disposició, la idea, llavors és quan hem de desestimar-ho. Jo parlo des del meu punt de vista d'historiadora, no d'intervenció, sinó d'historiadora. Podem conèixer tota la història, totes les plantes, com s'han plantat, quina és la disposició, però després, a l'hora d'intervenir, l'estudi històric ens dona informació. Després hem de prendre decisions i aquestes decisions no són mai senzilles, són molt complicades i intervé moltes coses, però sobretot això del canvi climàtic, amb el que viene, diguéssim, ens demana fer reflexions i jo penso que tenir la ment oberta. No té sentit estrellar-se, anar plantant sempre la mateixa espècie que avui ja no prospera. Té respost? Gràcies. Jo volia ampliar els comentaris que ha fet la Montse, perquè aquest tema està ben tractat dintre de les definicions. I justament és un tema que jo el demanaré ajuda perquè acabi d'explicitar el Xavier Argibon, que està per aquí, no? No l'he vist. No hi és? No. Si no haurem, és que no sé obrir el document aquí. Ah. Però clarament està previst que no tenim de restaurar per substitució, sinó que tenim de restaurar per rehabilitar, és a dir, per adquirir, per assolir les funcions inicials i que han aparegut en un futur de canvis d'usos, per exemple.
Per tant, es parla concretament en un apartat de la substitució de la vegetació, que hi va estar molt pendent el Xavier Argimon i jo mateix, però ara, si no us puc obrir, us vull dir, perquè es tracta aquest tema. No es parla tant, no es diu tant, de canvi climàtic, sinó d'adaptació, del grau d'adaptació de les espècies i varietats al lloc que ha esdevingut al cap del temps. Que per mi és un sentit més ampli que parlar de canvi climàtic, perquè són no només el clima, sinó el sol. Jo, com a professor de fitotècnica, que hi he estat de vosaltres, sol, clima i planta. Els tres elements, i per tant, són més els canvis. El Xavier Fàbregas, son cosí, que ell és cosí del Xavier Fàbregas, ja el coneix, això, també, no? Llavors, prediquem això per no centrar-nos només en el canvi climàtic, però has fet molt bé de fer aquesta precisió, perquè el nostre concepte de jardí històric és mantenir, conservar, preservar, fent totes les actuacions que permetin mantenir aquella funcionalitat inicial o adquirida pel pas del temps i les funcions associades als aspectes socials. Penseu que molts d'aquests jardins abans eren jardins de gent rica i tancats al públic. Ara la major part d'aquests jardins són públics. I per tant la funció és molt diferent i la vegetació s'ha d'adaptar a aquests nous usos, mantenint allò que se li demana a aquella vegetació que faci, si té de fer ombra, si té de fer cobertura, si té de fer olor. Tot això ho podem aconseguir amb espècies diferents, varietats diferents dins de la mateixa espècie i noves obtencions de varietats i cultivars. No sé si vols afegir alguna cosa més o algú dels que va estar a la redacció d'aquesta part concreta hi vol afegir alguna cosa més. I moltes gràcies d'haver tret el tema perquè és molt important. Endavant, presenta't, sisplau. Sí, hola, Albert Botell. Soc delegat de Raga Medio Ambient, empresa de serveis. No, jo, per desconeixement, perquè la publicació és el primer cop que ho veig, hi ha un inventari de jardins que considereu històrics o potencialment catalogables o no hi ha aquesta informació? En el document no. No hi és? No, no. No és l'objectiu tampoc del document? No. No, nosaltres vam acabar aquest document i llavors el vam anar a portar a la Generalitat per dir-los, escolteu, ens vau demanar una cosa, us hem donat una altra cosa, us hem portat una altra cosa. Llavors la Generalitat va decidir que sí, que això li anava molt bé, però que l'inventari el volia i aquí tenim una de les persones que va realitzar aquest inventari, no? Vols dir alguna cosa? Un inici. Roser, potser... Moltes gràcies, Roser. La paraula Roser Vives. Sí, exacte, ja no cal, que ho digui. Perquè... Poder. No, jo crec que la primera pregunta és hiperpertinent perquè ens hi trobem a tots els projectes que vols treballar, perquè realment s'han d'adequar, però que la vostra definició és absolutament, vull dir, és concisa, es veu molt reflexionada i acull tot això que puguem dir. Vale, doncs si no podem posar boix, però... Jo sóc més partidària més pel clima, perquè ara no ho aguantarà, o per les necessitats de rec, que aquesta és una altra. O sigui, hem d'intentar dissenyar, que ja sempre ho fem, no? Amb les mínimes despesa d'aigua o la màxima aclimatació. Llavors, ostres, són els temes aquests difícils de projecte, de dir, bueno, el boix ho tens relativament fàcil, perquè ara, com que ja no gela enlloc, doncs pots posar una murtra i et fa un... Però clar, no és només el boix, sinó que són mils de decisions en aquest sentit. Respecte a l'inventari, que era per això que m'heu passat el micro. De fet, Generalitat ens va demanar que els hi féssim com un recull dels jardins que ja eren Becil i que féssim com una ullada així general a Catalunya, a veure què passa, que no... quins hauríem de pujar de categoria perquè estiguessin ben protegits. I llavors va ser quan també Generalitat ens va demanar una cosa i els vam entregar una mica una altra, que va ser dir, no podem fer això dient, mira, per la nostra intuïció, sinó que hem de tenir com un bon inventari. I vam començar a fer un bon inventari de jardins que recollís una mica aquests trets bàsics
i que es pogués anar, o sigui, com una eina de treball, no? Que es pogués anar ampliant a mesura que doncs, els ajuntaments o es vagin sensibilitzant amb el tema. I sí que és cert que a base d'anar-ne parlant i després del Covid, que tothom ha posat en valor els jardins, que fins ara és veritat que érem quatre gats els que ens inquietaven pel tema, jo almenys sí que percebo que hi ha com molt més interès amb, i molts ajuntaments que truquen o que volen fer els estudis històrics o que s'hi volen posar com amb més ganes. I aquest inventari està, bueno, és un inici i està en treball, en evolució. Esperem, vaja, que no el tinguin allà sense fer-lo moure i fer-lo créixer. Moltes gràcies, Roser. Sí, jo volia fer una pregunta també, que no sé si fer-la a vosaltres o a la Roser, que la tinc aquí al costat. Jo soc Toni Casamor, soc arquitecte, i la mirada de l'arquitecte és potser una mica ingènua sobre aquest tema a vegades. Heu començat per fer una definició de jardí, no? Que explica el que és un jardí perfectament, i a més, jo crec que a més començaria per felicitar-vos per la iniciativa, que crec que és molt adient i molt, molt important. Em pregunto només, des d'aquesta innocència una mica, si el, no només els jardins, sinó també els parcs urbans, aquells que estan ja pensats normalment com a espais ja públics, de, com a disseny per ser públics, o fins i tot les intervencions en el paisatge, que potser tampoc no són ben bé jardins, però que són espais magnífics, podrien també entrar en el vostre catàleg. Per exemple, ara poso un exemple que se'm ve al cap, no? El camí de Ronda de S'Agaró no és un jardí, però és un espai meravellós. Em pregunto si valdria la pena que tingués un caràcter propi, encara que no sigui un jardí, no sigui un recinte, encara que sigui una altra cosa, encara que potser no té vegetació, però no és ben bé el mateix. Em pregunto si algunes actuacions d'aquesta mena, del gran valor, també mereixerien una consideració dintre d'aquest treball, no? Sí, sí, del tot. Nosaltres diem jardins, parlem de jardins, però parlem d'espais enjardinats, de fet, en aquests que són vecin, hi ha el passeig de les Pesqueres de Banyoles, que vindria a ser la proposta que dius. I després, entre aquesta legislació que llistem, hi ha sobretot una de la UNESCO de l'any 92, que són els paisatges culturals, que llavors això obre. El primer, hi ha diverses tipologies de del que entenen com paisatge cultural, però el jardí històric és un claríssim perquè és voluntàriament fet per l'home, no? Però també treballen doncs, no el jardí com a fet artístic, sinó jo què sé, camps de vinyes, per exemple, no? Tota la vall del Duero és un paisatge cultural declarat per la UNESCO, o sigui que el concepte pot ser molt més ampli. El que es tracta al final és de preservar i conservar aquests paisatges, aquests jardins o aquests parcs, perquè no, nosaltres diem jardins, però òbviament que el parc urbà ja està inclòs. Sí, sí, i caben perfectament. Perdoneu, m'he deixat de dir que la Generalitat de Catalunya estava convidada, que no han pogut venir perquè justament avui hi ha una sessió de la ICOMOS a Catalunya, aquí a Barcelona, i estan tots en allà, però que s'excusen per no venir. Toni, també et demano que llegeixis el document perquè en una part de la introducció es parla també dels paisatges culturals i d'aquest concepte de jardí allargassat a espais molt més amples com el que deies tu de la Ronda de Costa. Ho faré encantat, gràcies. I gràcies. Alguna intervenció més? Dues, n'hi ha dues. Vale, ara us ho passo. No? Una frase només per puntualitzar això. De vegades és veritat que el jardí històric és com molt encursetat i segons amb quins, amb, diguéssim, de quins orígens d'allò, és una paraula com molt d'allò, però afegir irrellevants o paisatges culturals, al final el que ens interessa és que tot això es posi en valor i és, ja està, no volia dir res més. I sobretot que es preservi, sí, sí, perquè si no hi ha la preservació, després ja no hi serem a temps. Hola, jo sóc la Marisol Álvarez. No tinc res a veure ni amb jardins ni amb jardiners, però és un tema que m'agrada molt i bàsicament per gaudir. O sigui, nosaltres som, jo sóc com si diguéssim un infiltrat enemic
que gaudeixo de la vostra feina. Sol. Gràcies. Bueno, de fet, sóc farmacèutica i alguna cosa de botànica sí que vaig fer fa molts anys. Ben segur. M'agradaria plantejar dues qüestions. A casa la meva mare sempre deia la ignorància és atrevida, pues jo voy y lo lanzo. El tema és si teniu previst o hi ha alguna forma de que feu visites guiades a aquests jardins que comentàveu o ja és posar un llistó massa alt. I l'altra cosa seria que, bueno, jo tinc interès en llegir-me el document i si tinc accés al que comentàveu al llistat, a la catalogació, aviam si hi hauria alguna manera de poder ajudar, buscar informació, recopilar-la de forma anònima i, bueno, anònima, a veure, des de la ignorància. ¿Vale? Sí, ja et dic que sí, que si algo vamos falto bueno. És de gent que vulgui fer recerca en aquest tema, sí que sí. Nosaltres acompanyem i anem orientant, però de fet el nostre grup s'ha anat constituint de gent que algun dia ha decidit que li interessava aquest tema i s'ha posat a treballar i nosaltres l'anem acompanyant i cadascú aporta allò que pot i ja està, és completament obert i lliure per fer el que sigui. I respecte a les visites, nosaltres personalment, difícil perquè tenim molta feina, però sí que hi ha moltes visites que es fan als parcs, ajuntaments n'organitzen, diputació n'organitza, vull dir que si algú t'interessa, doncs segur que trobem la manera de que algú expert ho pugui explicar. I benvinguda al grup. En aquest sentit de la segona qüestió que plantejaves, us volem fer una crida perquè això ho estem tractant cada dia, cada mes estem fent una reunió. I un dels problemes que tenim és que ens donem compte o ens assabentem de que entra en perill algun jardí o un espai verd, sigui històric o no històric, que té rellevància en barris de Catalunya o per si posem l'àmbit dels Països Catalans, ens agradaria molt poder saber ben aviat que hi haguessin algunes actuacions que fan preveure que allò es pot destruir o intervenir de manera negativa, perquè llavors nosaltres podem respondre amb temps i no trobar-nos amb el fet. Per tant, el que has dit tu, si veus o coneixes alguna cosa, ràpidament contactes amb nosaltres, tenim una pàgina web, tenim un Instagram, tenim un Facebook, és a dir, tenim tot i allò altre, com se diu, el tercer Facebook, Instagram i Twitter, que ens podeu... I tenim encarregats que llegeixen el tuit cada dia, per tant, si sabeu d'alguns espais verds o jardins en perill, feu-nos saber, que intentarem dir alguna cosa. Gràcies. A l'Ignasi, si us sembla, i una altra. Fem un parell de preguntes més, perquè si ara estem a temps, ja no hi ha problema. Hola, com diu la Montse, sóc Ignasi. Jo crec que tots hem sentit la paraula de que la cabra se va al monte, no? I tot això són jardins i jardiners, són jardins, però jo crec que la part històrica d'un jardí li dona molta consistència. I a vegades això, clar, ens dona més la part verda que no realment la part històrica. I us posaré un exemple de la Roser, que ha restaurat el claustre de la catedral. Per mi té molta més història, tota la història que té el claustre renovat, que potser la jardineria d'allà dintre, no? Llavors, no sé, crec que inclús la Montse amb això de la història pues, en sap molt. Perquè després tenim la història i després tenim la tècnica. Evidentment, la tècnica ha evolucionat. A lo millor podem fer un sòl artificial molt bé en un lloc històric per mantenir-ho. Llavors també suposo que deu ser un altre punt crític entre la part tradicional que ha sigut aquest jardí i com casar la part nova, no? I incorporar noves tecnologies.
Que és una pregunta? Ignacio? No, era un comentari. Sí, sí. Només la paraula jardins històrics, no? Vol dir que vinculem el jardí amb la història. Per tant, la importància de la història per nosaltres és cabdal. I ella com a historiador encara més, no? Però està clar. Vale, jo em dic Montse, tampoc soc del vostre ram. Jo el que em preguntava era, entenc això que expliqueu al principi de recuperar els jardins o recuperar-los amb un canvi que s'adapti al canvi climàtic, al voltant de les plantes, a les plantes que creixen, del que plou, del que deixa de ploure i tal. Però us heu plantejat tornar enrere la història a través d'edició gènica i de plantes genèticament adaptades al que hi havia històricament però que ara resisteixen millor la sequera, millor el creixement? O sigui, ara tot el que mengem ja gairebé no té res a veure amb la mateixa planta de fa 100 anys. No? Potser sí que es podien recuperar jardins tal com eren quan es van fer a través d'edició gènica de moltes de les plantes, no? Sí, era una mica el que he intentat dir, és a dir, parlar de novetats, però quan parlo de novetats també vull dir novetats en relació a mirar el genoma antic. Vull dir que molt material que pugui estar... Per desgràcia, moltes cultives o espècies antigues s'han perdut. I en els bancs de germoplasma vegetal d'espècies de les nostres n'hi ha poques, però n'hi ha algunes. I en qualsevol cas és dit del marc d'adaptar plantes amb genotips adequats. Si són els antics, millor, però no sempre és fàcil. L'Albert crec que vol sí. aportar. Hola, vull aportar un parell de consideracions sobre tot el que ha marcat ella i el que has plantejat tu, Ignasi. Certament la història és important, però amb la història el que ens dona és una profunditat per veure fins a on arribem. El conjunt dels jardins que tenim a Catalunya, una cosa és que tinguem jardins dels que en tenim notícia i que poden ser molt antics. I una altra cosa és, per exemple, el claustre del Jardí de la Catedral, el claustre que tenim, la vegetació que tenim, quin és el resultat? Tenim suficients elements per restituir un jardí suposadament del segle XV en relació amb el claustre de la Catedral? La resposta és no, perquè faríem un fals històric. Per tant, aquesta reconstrucció gènica és una profunditat que ens pot arribar, en el cas més extrem, a finals del segle XVIII. No tenim suficient informació per tirar més endarrere. I en aquests casos són casos excepcionals. La jardineria a Catalunya, en el supòsit més optimista respecte a un conjunt representatiu, no ens va més enllà de mitjans del segle XIX. Per tant, i aquí és una qüestió que plantejo, la història sí, és important, però el que és més important encara és com hem de fer metodològicament l'estudi d'un jardí, des d'una perspectiva històrica. Com es fa? És només una acumulació d'informació? Aquesta informació d'on ve? Com la tractem? Quina és la metodologia per fer bé un jardí històric? I, evidentment, respecte a aquestes qüestions amb el clima. Jo treballo cada dia amb la Montse, pràcticament, perquè soc de Parcs i Jardins. Soc membre també de la Comissió de Jardins Històrics. I us he de dir que en aquests moments són coses que costen molt, però ens hem plantejat aquests dubtes. I una de les coses que estem treballant és, per exemple, amb la tenir en compte quina vegetació podem disposar en relació amb el conjunt dels jardins històrics de la ciutat de Barcelona, treballar almenys amb dos índexs. Un índex de pertinència, és a dir, jo puc posar aquesta planta a Montjuïc en el context d'un disseny de jardineria del senyor Jean-Claude Nicolas Forestier? Li puc posar o no li puc posar? I l'altre és un índex de consistència. Aquesta planta que el senyor Forestier va decidir que posaria aquí, ara li puc posar perquè m'aguantarà? Per tant, fixeu-vos que estem treballant amb aquests dos paràmetres. I estem treballant amb un concepte, que és un concepte obert, diguem-ne, aquí hi ha una part de teoria, jo vinc del camp de la història de l'art, i en la història de l'art, diguem-ne, s'han fet reflexions. És a dir, quan jo vaig a veure una obra de teatre dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, bueno, dilluns no, perquè els actors tenen dret a descansar, veureu que cada dia l'obra de teatre és diferent. Bé, en un jardí, i pel mateix en un concert, en un jardí passa exactament el mateix, però amb una escala temporal diferent. Va evolucionant al camp del temps. És el que se'n diu una obra d'art oberta. En un jardí ens passa això. Per tant, és inevitable que la vegetació canviï.
Però a partir d'això hi ha uns trets, uns elements, i per això estem treballant amb el concepte de paleta vegetal. Una de paleta vegetal és un repertori vegetal que en funció d'aquests índexs de pertinència i de consistència ens permet oferir un repertori en el qual, sense trair la intenció originària i la historicitat del jardí, ens permet una adaptabilitat que és inherent en el propi jardí, en la seva existència, com a element que opera sobre una part que sí és inerta, però hi ha una part que és viva. No sé si us ho respost o si ho he embolicat més la troca, però bueno, estem treballant amb aquests conceptes i, evidentment, hi són a Jardins i Jardiners. La Roser vol demanar. Moltes gràcies, Albert. Ara. Endavant, Roser. No, perdoneu, és que ha sortit dues vegades el tema del claustre i us volia... Us faig cinc cèntims molt ràpidament. De fet, hem tingut la sort amb la Victòria Bassa, que juntes fem l'equip de l'IQEN, que abans no ho he dit, però també tot el tema d'inventari hem fet juntes, de treballar per la restauració del jardí del claustre de la Catedral de Barcelona. Us haig de dir que no està fet el projecte i que no està restaurat, perquè si hi aneu segueix en les pèssimes condicions que tots coneixem i ells també saben, i per això diguéssim s'estan movent per tirar endavant el projecte. Això ho dic i has dit moltes coses importantíssimes, Albert, però perquè un dels temes importants que has dit és el tema de la metodologia. En ficar-te en un jardí històric i imagina't un claustre de semejantes dimensions, no? Ah, perdó, ara em sentiu millor? Vale. Llavors ja hem fet, us explico on estem, hem fet una recerca històrica molt intensa, amb una documentació que sí hem pogut trobar doncs, molts vestigis de com era aquest jardí i que era un pati de tarongers documentadíssim, molt sovint, perquè tenim doncs, les neteges que es feien, les replantacions i tal, i que bueno, el jardí que tenim avui en dia és fruit dels últims 125 anys, però que tota la seva història, des del segle XV, havien sigut tarongers. Per tant, evidències de la vegetació n'hem trobat, i també hem fet una bona recerca amb l'aigua. I també hem vist com passaven les conduccions, quines eren, com eren les fonts, quines havien sigut, com la bassa actual, per exemple, es va ampliar en un moment donat que sembla que sempre hagi estat així i era més, i havia estat molt més petita. En fi, tot de coses molt interessants i molt divertides. I el tema és que el que estem proposant, a part d'donar... que s'ha de fer amb etapes, evidentment, perquè tampoc... O sigui, és complex el que estem proposant, però sí que estem proposant tornar al jardí dels tarongers. El que passa és que, bueno, tampoc ara aniquilarem les magnòlies. O sigui, hem de veure com tot això s'ha de fer, però hi ha d'haver el coneixement. Llavors, havent-hi el coneixement, les properes decisions que s'hagin de prendre sobre el jardí haurien d'anar en aquesta direcció, al nostre entendre. I també estem proposant criteris de sostenibilitat, i aquí va una mica en resposta a l'Ignasi, de segle XXI, o sigui, recollir les pluvials que van allà i generen ara molts problemes, però hi ha tota una possibilitat d'espais per fer dipòsits de recollir les pluvials, utilitzar-les pel rec, utilitzar-les per inclús, bueno, diguéssim, que es pogués la catedral anar posant en temes ambientals a segle XXI. O sigui que és qüestió d'anar veient i que cada projecte és molt important, que és diferent, és únic, i que ens hi hem de posar doncs, amb tota la cura, sobretot quan és un tema històric. Però que no, que la recerca s'ha de fer i que surten coses. Perquè la mirada que es fa quan fas recerca històrica buscant sobre el jardí, l'ha fet gent, però no l'ha fet molta gent. O sigui, la recerca es fa sobre el monument moltes vegades i tens molta informació sobre el monument, que també és el que deia una mica l'Ignasi, però ningú ni havia mirat que es parlava de taronges tot el sant dia en els documents històrics. Per què es parlava de taronges? Doncs perquè hi havia els tarongers contínuament, però la gent doncs, anava a buscar les reixes, els capitells, la pedra. Però si tu mires des dels ulls del jardí, ens està passant ara també, que estem fent, bueno, a tot arreu. Quan et tornes a mirar els documents llegint des dels ulls del jardí, trobes coses que havien passat per alt. Res, que ja m'he enrotllat molt. Roser, només una pregunta en relació amb això, perquè fins a quin moment has trobat documentació de tarongers al claustre de la catedral?
Doncs la nostra limitació ha sigut el gòtic, la lletra gòtica. O sigui, llavors, diguéssim, ens hem fet amics dels que estan allà fent recerca i els hem dit, escolta, que dels que estan llegint amb lletra gòtica, quan trobeu alguna cosa, digueu-nos-ho, però ens hem fet unes currades de llegir documents amb lletres, bueno, que és magnífic, però la nostra limitació personal ha sigut que ja aprendrem, ja aprendrem. I tots, amb tot el que dieu aquí, tots aprenem molt i a nosaltres per reflexionar en relació a l'evolució del document, estem aquí i obrim les portes a que us incorporeu al grup, tots aquells que tingueu sensibilitat i interès per tirar endavant tot això. I ara, si us sembla bé, tancarem aquest torn d'intervencions, que penso que va ser molt encertat que ella digués que parlaria poc i jo insistís en voler fer un torn d'intervencions al mig, perquè si sentés la torn d'intervencions pel final, la gent està cansada, la gent ja no recorda què volia dir i això, per tant, de manera que a partir d'ara ho fem sempre així. Després de cada intervenció, obrir torn d'intervencions. Moltes gràcies a tots i ara donem pas a la propera intervenció, que serà del Jordi Cartanyà i Pinent, que sembla que ho deuràs fer aquí dalt o baixaràs baix. Vale. Doncs presento el Jordi, tots el coneixeu, però com a moderador tinc de fer la presentació i segurament molts dels, o alguns dels que sou aquí no el coneixeu. Jordi Cartanyà i Pinent és biòleg i doctor en geografia humana. Ha estat professor d'Història de la Jardineria i director de l'Institut Rubió i Tudurí, Escola de Jardineria de Barcelona. Ha fet nombroses recerques sobre la institucionalització de l'agronomia al nostre país, publicant nombrosos articles i l'obra Agronomia e Ingenieros Agrónomos en l'Espanya del siglo XIX. A més, ha redactat la part agronòmica a la Ciència en la Història dels Països Catalans del 2009, publicada per l'Institut d'Estudis Catalans, de la Història de la Ciència de les Illes Balears el 2011, publicada pel Govern Balear, i Tècnica Enginyeria en Espanya del període 2005-2013, publicada per la Real Acadèmia d'Enginyeria. Actualment, en Jordi es dedica a la recerca de la història de la jardineria a Catalunya. És expert en la realització de biografies, havent-ne publicat més de 4.000. Ha col·laborat també en la redacció del Diccionari Biográfico de l'Acadèmia de la Història. A més, en Jordi Cartanyà és, com sabeu, la major part de vosaltres, el coordinador de la secció de jardineria i paisatgisme de la nostra Institució Catalana d'Estudis Agraris, on es troba ubicat el nostre grup de jardins i jardiners, art, ciència i ofici als Països Catalans. I, seguidament, en Jordi ens presentarà el Diccionari de Jardiners, que, com he dit abans, és una obra en construcció, que presenta la biografia en línia dels jardiners dels Països Catalans sota els auspicis de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan vulguis, Jordi. Si en cas començo aquí, després ens posarem allà per veure el diccionari. Bona tarda a tothom. Serà una intervenció més lleugera que l'anterior, que era molt sabadoruda, com si diguéssim. Serà més lleugera. El projecte de redactar un diccionari de jardiners que agrupés totes aquelles persones que havien participat a l'engrandiment de la jardineria dels Països Catalans, al llarg de la història el vam iniciar fa relativament molt poc, l'any 2021. Ens vàrem inspirar una mica, es veu que està de moda això dels diccionaris, ens vàrem inspirar amb el projecte del diccionari que ja fa anys que s'està elaborant, són diccionaris oberts, evidentment, sobre els historiadors de l'art, i he llegit que ara està a punt de començar-ne la redacció d'un del Diccionari dels Artistes de Catalunya, que em sembla que encara no s'ha redactat, però que sembla que la cosa s'està posant, està de moda. En aquelles dades, la secció de Ciències Biològiques de l'IEC ens va atorgar una subvenció, una petita subvenció dels seus fons de lliure disposició, que ens va ajudar a iniciar aquesta tasca de recerca i elaboració de biografies. A part d'absolutament desconeguda, això ho hem de reconèixer,
La jardineria, insisteixo, a part de que es coneix poquíssimes coses de la jardineria, apenes jardiner, Rubió i Tudurí, i pocs jardiners més ens sonen, sobretot a nivell global, els especialistes evidentment en coneixen més. Ha estat sempre la jardineria una activitat pluridisciplinar, que això és un avantatge, en la que sempre hi hem participat des d'arquitectes, artistes i científics i agrònoms. És a dir, la creació de jardins ha estat, segons l'època i segons el moment, doncs, ha estat fet per uns personatges o uns altres. D'alguna manera, com diu el nostre lema, Jardins i jardiners, ciència, art i ofici als Països Catalans. Així doncs, també vam voler que el grup de redactors d'aquest diccionari fos pluridisciplinar i ho vam aconseguir. Ens vam apuntar 11 persones, 11 membres del grup de Jardins i Jardiners, i ens vàrem posar a la feina, que no era fàcil. Insisteixo, perquè hi ha hi ha poquíssima informació sobre els jardiners i la jardineria, a diferència de l'arquitectura, que per motius del tipus que siguin sempre ha estat més estudiat, ha perdurat més, etc. Prèviament vam consensuar un model unificat de biografia i vam establir unes condicions per poder formar part d'aquesta biografia. Havien de ser persones ja mortes, com si diguéssim. Vull dir, en principi no jardiners ja vius, No? I també el fet d'estar dintre de l'IEC havien de ser jardiners dels Països Catalans, amb un bon entès. També aquells catalans que havien fet actuacions a l'estranger i forans que havien treballat a Catalunya. És a dir, és que la cosa, quan entres en el tema, és complicat. Inclús encara hi ha elements que no tenim aclarits. Si, per exemple, els jardins fets per catalans a fora de Catalunya o dels Països Catalans han d'entrar en l'apartat de jardins o no. És a dir, vull dir que sempre surten nous reptes que hem d'anar decidint si tirem per aquí o tirem per allà. Quins van ser els primers personatges escollits? El criteri va ser una mica aleatori, tot i que una mica en funció del coneixement que teníem. 10 anys abans de començar aquest projecte s'havia constituït el grup de jardins i jardiners i ja se n'havien iniciat moltes recerques puntuals d'un jardiner o d'un altre. Aquests jardiners que havien estat, poso uns exemples, per exemple, Artur Rigol o, per exemple, en Joan Mirambell, personatges molt poc coneguts i que ara realment podem dir que estan força coneguts, ens hem pogut posar en contacte amb la família, ens han donat molta informació, etc. Doncs d'aquests personatges que mica en mica ja havíem durant aquests 10 anys anar investigant, evidentment han sigut els primers que hem inclòs en el diccionari. I també altres que hem investigat de zero. A la primera edició vam incloure 22 noms. D'aquests 22 cal dir que hi ha dos persones que no surten perquè per un despiste, perquè no sé per què, no surten, que és la Maria Isard, l'única dona que vam incloure en aquesta primera fase, i la Nissaga Nonell, que no s'han penjat encara en el diccionari, però que es penjaran en breu, estan fets, de fet, les fitxes. De tots ells, això sí, va coincidir que el Floruit, sabeu que el Floruit és l'època en què van destacar aquestes persones, doncs 6 d'aquests jardiners eren jardiners del segle XIX, 7 de la primera meitat, allò fins a la guerra, de la primera meitat del segle XX i 8 de la segona meitat del 900. I 2 personatges que una mica han ocupat tot el segle XX, que són en Rubió i en Mirambell, que ja feien coses importants abans de la guerra i després. Una mica, tot i així, la gràcia és veure... Fareu una...
parlaré d'aquest jardiner d'una manera informal. De fet, la biografia està penjada i tots posant jardins i jardiners la podeu consultar. Un element interessant, per exemple, comencem pels del segle XIX, per exemple, en Joaquim Aldrofeu, que jo no sé si us sona o no. No, vull dir, doncs era un jardiner de primera línia, vull dir, són... això és freqüent dir, hòstia, doncs jo no, ni em sona, no? Ja no sé qui és, sinó ni em sona. No? Aquest personatge, en tot cas, mi que explica la història, és un personatge del segle XIX que doncs, arriba a tenir. Llavors, aprofito el personatge per poder dir que la majoria de personatges intento fer links. Si es fa una biografia molt llarga, molt llarga, molt llarga, la gent no se la llegeix. Llavors, una mica, per exemple, l'empresa disposava d'un hivernacle i tenim la sort de tenir fotos d'aquest hivernacle. Era un hivernacle brutal. Són documents d'un valor històric incalculable. Fixeu-vos, era immens i tenia una estructura... Sembla que estava al carrer... Bueno, no m'ho feu dir. Perdoneu. Vale? Estava aquí, entre els carrers Mallorca, Provença, Diagonal i Girona i Bailén. O, per exemple, s'anunciava, llavors ara veurem una propaganda, de fet, ell del que era l'hivernacle ja se'n feia propaganda, era un jardiner molt reputat, molt conegut, era proveedor de la Real Casa, això en aquella època posar-se aquest títol era molt... I si anem baixant, veieu, doncs es pot... Doncs sabem que se li va otorgar un diploma i veiem el diploma, vull dir que tenim suficient informació, unes més, unes menys, Per què el 95? Perquè teníem el diploma del 93, no, Val? Llavors, una mica perquè veieu com funcionen les pàgines, I llavors això és molt important. Va ser el primer creador d'una rosa a Espanya, Tothom pensa en Pere Dot, Pere Dot va ser molt més important com a obtentor de roses, però la primera rosa que es va crear a Espanya va ser l'any 1894 i li va posar reina Maria Cristina, es va posar el proveedor de la Real Casa, li deuria fer tota la comèdia. Vale, doncs aquí és la fitxa d'aquesta rosa reina Maria Cristina, doncs amb una mica explicada, explica, hi ha una fitxa que explica i d'on surt, d'on surt aquesta informació, etc. Hi ha uns que hi ha la fitxa, que també està penjada, i si anéssim a flors amb nom de persones, o podríem trobar per un altre cantó, o per exemple aquí, la creu de l'Orde de l'Isabel la Catòlica, simplement hi és, li van dar, jo diria que era aquesta que ens la van deixar fotografiar. Normalment, si es pot connectar amb la família, realment sempre surt algo, que ens va estupendo poder-ho copiar. Per exemple, aquí, doncs aquest senyor va fer un catàleg, doncs aquest catàleg tenim la fitxa, però només tenim la portada del catàleg. En canvi, d'aquest altre catàleg, que va fer doncs, molt més tard, aquest, de l'any 95, no només tenim el catàleg, sinó que tenim tot el catàleg, el catàleg virtual, i per tant, i aquí podríem, mira, que per cert era propietat de Cal Faust. Això és una cosa curiosa. I alguns el va deixar fotocopiar, i el vam copiar, i doncs aquí doncs, ja, per fer històries sobre el que hi havia en aquella època, doncs, dels ciruelos, hi ha també molta cosa de... Ho dic perquè veieu com funciona una mica aquestes pàgines. Això, l'ideal, el que volem és anar ampliant aquests punts de contacte. És a dir, que hi ha un moment que estigui més vermella que tu puguis anar d'un cantó a l'altre. Esclar, em diu, i per què no vaig marcar la Mariano Vergara? Doncs perquè no l'hem trobat. Veieu que aquí posa la Maria Cristina i aquest any i aquest any la Joaquim Aldrofeu. Aquestes dues no les hem trobat.
Bueno, una mica aquesta seria la idea. Per exemple, un altre personatge del segle XIX, espera, que jo potser no se sent, no? Ara aquests ja són, evidentment és normal que del segle XIX tinguem menys informació que d'altres més moderns. Per exemple, d'aquest personatge, Domenico Baguti, és el creador del laberint d'Horta. No teníem cap imatge de la seva cara i, per tant, tampoc se'n sap excessiva informació. Se sap segur que va dissenyar el laberint segur, que era escultor i arquitecte, etc. Un altre personatge d'aquesta època és l'Antoni Cebrià Costa i Cuixart. És que algú em dirà, aquest senyor era jardiner? Bueno, a veure, en realitat era botànic, però era catedràtic de botànica de la Universitat de Barcelona, però va participar en uns aspectes fonamentals de la jardineria de la ciutat. Les seves opinions i escrits van influir molt a l'arbrat de Barcelona, és a dir, a la famosa plantació de plàtans. Ell això ho defensava, aquest aspecte, en uns articles que publica, i per un altre cantó, en el jardí de l'universitat. De l'universitat que hi havia al carrer del Carme, perdó, al convent del Carme, no? Que era el carrer del Carme. Això jo no sé si la informació és dir, la universitat actual, la plaça Universitat, abans d'estar aquí, va estar al convent del Carme. I allà hi havia un jardí botànic entre els anys 1847-1870, que es va fer l'altre, i ell és l'ànima tant d'aquell com del nou. Del nou no tant. Vale. Però vull dir que també en aquest no he posat cap enllaç, perquè, bueno, a part d'això és una feinada, fer aquests enllaços no és tan senzill. L'important és que no es trenquin, no, els enllaços, això que a vegades va dir, hòstia, s'ha trencat l'enllaç. Aquest dematí he provat que tots funcionessin. Una cosa que també està de moda és recuperar els que tenim la signatura. No, queda bé, queda bé. Després, un altre personatge seria l'Andrés Duvilliers, que ens ho va fer, que és el jardiner que va crear la... Tot ho he adaptat al format nostre, que va crear el jardí de Peralada, els jardins de Peralada, d'acord? També del segle XIX. I, per exemple, un altre personatge, aquest sí que el tinc marcat, molt importantíssim, aquest sí que el coneixeu tots, Josep Fontseré i Mestres, que és el senyor que va dissenyar el parc de la Ciutadella, però va fer moltíssimes més coses. Era mestre d'obres. Per exemple, va estudiar a l'Escola de Llotja, a veure, que hi tinc aquí relligat. Bueno, doncs simplement, qui vulgui saber el que és l'Escola de Llotja, aquí tenim la Wikipedia. No és que sigui jo amant de la Wikipedia especial, però si no hem de fer una... Si no podem fer una definició doncs, concreta nostra, doncs, bueno, ens ajuda. Per exemple, va construir dintre de la Ciutadella, la cascada és d'ell. Llavors, evidentment, de la cascada n'haurem de fer una fitxa, no està feta la fitxa, feta per nosaltres, és a dir, on predomini, però, mentrestant, hem dit, bueno, pues, a veure què diu la Wikipedia, no? I així, d'alguna manera, doncs, tenim una certa informació prèvia, que en principi, ja dic, no és un redactat nostre, però et dona ja una idea sobre la història, Tenir informació és bàsic. Per exemple, la vaqueria, que aquest, he cregut que seria interessant fer-ne un, però ja ho veurem això, com un element del jardí, les vaqueries s'acostumaven a posar al jardí, perquè abans la gent no prenia llet, només els malalts i els nens. I al segle XIX es posa de moda que tothom, que la llet és tan saludable i tothom ha de beure llet. Jo també, com que n'hem begut sempre de llet, ens sembla que això és una cosa que sempre s'ha begut i no és no cert. Llavors, a totes les exposicions universals es construeixen vaqueries a l'estil suís, la vaqueria suïssa, on es ven gots de llet, i totes aquestes històries.
que malauradament ja no existeix. Estava dintre del... Estava en aquest punt d'aquí, eh? Suposo que quan l'exposició universal... Ah, no, que això és l'exposició universal, encara hi era, encara hi era. El Filsó suposo que hauria de reaparèixer. Eh? Però tenia la seva gràcia, eh? Silencia... Això era per quan ho van els plecs de condicions. Era un cafè-restaurant, però que sobretot això de la llet, eh? Hi havia una... Eh? Veus? Se sirve en botellitas de leche recién ordeñada. Eh? Això era el producte estrella. Eh? Llàstima que no existeixi, perquè realment tenia gràcia. Eh? Formava part dels jardins, això. Eh? Era un element dels jardins. Què més va construir aquest senyor? El cafè del parc, que com a jardineria, no ho sé si s'haurà de fer una fitxa o no, però bueno, tots ja, bueno, no el coneixem, no, perquè no existeix tampoc. Tot això ja no hi és. I l'ombracle, l'ombracle que sí que hi és, tot i que em sembla que el que va fer ell no és aquest, sinó és un anterior que era diferent. Quan fem la fitxa de l'ombracle, aquesta la vull fer aviat, ja explicarem. I també el mateix, que algú vol saber alguna cosa més de l'ombracle, pues, doncs, ho podem mirar. Realment el senyor Wikipedia ho té, ho en sap molt, eh? Vull dir, ho té tot ficat. Què més va fer aquest senyor Fontseré? Moltes coses, va fer moltes coses. Els porxos d'en Fontseré, que són els porxos, les cases que hi ha davant del parc de la Ciutadella. Què més? I molts més jardins, la Torre Melina, que normalment són coses que es van descobrint a poc a poc, perquè ningú sabia que la Torre Melina l'havia fet ell. Es conserva aquest llac, però no gaire cosa. El Parc Samà, aquest sí, es coneix i es conserva. Què més? Això és molt conegut. El Parc de Marianal, no tan conegut, que està a Sant Boi. La Torre Castanys, Olot, que em sembla que forma part del Parc Nou, és on hi ha un museu dels volcans, i el Palau del Marquès de Sant Isabel, que ja ho desconec, que estava a Barcelona, que era increïble, fixeu-vos quin... vull dir que estava... On estava? El passeig de Sant Joan, el passeig de Sant Joan, Val. Que està catalogat, desconec, suposo que no deu quedar res del jardí, no, ho desconec. Fixeu-vos que estem en el segle XIX. Bueno, i finalment hi ha un altre personatge menor, però que també convé recopilar-los. Això no m'agrada gens, aquestes cares així, sembla l'assassí, no? D'aquest en sabem poc, sabem que havia sigut... Fixeu-vos que aquests primers jardiners que treballen a Barcelona tots són estrangers, o francesos, o italians, o italians, bàsicament. Aquest és del Piemont, etcètera. Vull dir, la pròxima vegada, si aneu obrint la pàgina, anireu veient com va creixent i anireu veient més personatges. I què passa a la primera meitat del segle XX? Doncs la primera de meitat del segle XX tenim uns altres personatges. Per exemple, en Miquel Aldrofeu, que era fill del Joaquim Aldrofeu. Era un Don Juan, això ho sabem, que era un Don Juan. Va ser el jardiner en cap del parc de Montjuïc. Aquí tenim una imatge que no té pèrdua. Fixeu-vos, el cap és ell, aquí al mig, doncs amb tots els jardiners de Montjuïc, d'aquella època, això hauria de ser els anys 12-15. Però ell era l'únic que anava amb corbata, Vull dir, com deia, no sé si era el senyor Panyella, jo no ho vaig tenir mai, però sempre deia que el jardiner és aquell que s'ha de saber anar amb espardenyes i quan convé amb corbata. I que... estava casat amb una florista, per tant participaven en exposicions de plantes i de flors,
Aquí veiem doncs, una mica de l'època, tot aquest. Doncs va ser un membre molt actiu, era un home molt actiu del Foment Nacional de l'Horticultura. Llavors, ja dic, hi ha diferents elements que es poden... Amb aquest, no sé si... Ah, sí, aquest és molt interessant, un aspecte d'ell, de la seva biografia, que quan la guerra... Jo desconec exactament les idees polítiques que tenia aquest senyor, vull dir, no sé si era de la CNT o no, però per poder salvar els jardins de Mari Murtra de Blanes es va associar amb... O ell ho era, no ho sabem, juntament amb Joan Llates, de la CNT, van organitzar un front antifeixista jardiner. Això és cert, està fet al diari. I llavors van anar als jardins de Mari Murtra i van dir que eren el comitè, ho van expropiar tot i ho van conservar. I van salvar el Karl Faust, que deuria ser, imagina't, alemany, i a més deuria ser un petit burgès, com si diguéssim. No? I per tant, va ser una manera de... Són aquestes petites coses però que ajuden a fer la vida d'una persona, no? I per això ens interessa una mica tot, vull dir, a veure, va ser molt... Va publicar moltes coses. Ell és el deixeble de... Sí, si podem dir-ho, d'en Panyella. En Panyella suposo que el coneixem tots més, del Joan Panyella. I va publicar moltes coses. Per exemple, plantes dels nostres jardins. Si cliquem, el podríem trobar, No, perquè no puc filar més prim, Et porta aquí. Per tant, a veure, si això està publicat, a l'abril del 21, jo clico aquí, clico l'abril del 21, clico aquí i aquí el podríem trobar, No, bueno, hi hauria d'estar, No sé si és més pràctic això o simplement penjar directament a l'article. No sé, no ho trobo. Me l'he passat. Com es deia l'article? Plantes dels nostres jardins? Mira aquest. Fixi-nos, aquest és d'en Rubió, Vull dir que en aquest sentit doncs, tindríem a si Miquel Altrofé. Primer jardiner de l'exposició de Barcelona. Un jardiner important i que no tenia negoci, com si en aquest cas era un jardiner de sou. Tenia un bon càrrec, però era sou. No sé, mirem-ne un altre. De fet, d'aquests en tinc pocs de mercats, potser perquè han sigut més teòrics. Per exemple, en Rafael Benet és junt amb en Folch i Torres, que si en cas hi ha en Joaquim Folch i Torres, són més aviat teòrics de la jardineria catalana. Per tant, també deuríem participar a l'hora de fer jardins. Concretament, el Benet és el que va construir el jardí de Terrassa a... No em surt el nom, de Sant Jordi, no? El Jardí Sant Jordi. De la Masia Freixes, exacte. De Terrassa va ser ell, que està considerat, no sé si està protegit, a nivell local segur, Becil. És un... nacional, carai. Etcètera. Tenim, llavors... Personatges curiosos, més que importants. També importants també, per descomptat. El Josep Ferrer i Guàrdia. Era el germà del Ferrer i Guàrdia, que coneixem, que el van afusellar. Per tant, també hauria de ser una mica lliure pensador. Va viatjar a Austràlia. Era un expert en plantació de clavells. Això del clavell és molt català. Tenia clavells a llançar al nord de Catalunya i fixeu-vos que, de fet, el mas el rebateja com a mas germinal. Això lliga molt amb la Cràcia. Molt bé. O, per exemple, aquest altre personatge, que de quin va sortir la dubte de què havíem de fer amb els jardins fets fora de Catalunya,
que és aquest senyor Josep Peronella, que era ben català, de la vall de la Santa Creu, a tocar, de, bueno, a l'Alt Empordà, i se'n va anar, va migrar a Austràlia. I va construir, a la seva finca, va construir un jardí que el va fer públic, i encara ara és públic, Per tant, inclús entren els circuits turístics, o sigui que si mai algú va a Austràlia de fer el turista, pot ser, em vaig dedicar, a, com a mínim, a, vull dir, bé, no s'estava de res. Clar, en el patrimoni de jardins, hi ha una pàgina web que diu Patrimoni de Jardins Catalans, que surt aquest jardí. Llavors, surt aquest, que surtin tots, és a dir, ara, o surten tots o no surt cap. Això ho hem d'acabar de decidir què fem. Però vaja, fet per un català. Sí, sí, ho va fer ell, Vull dir que té la seva gràcia, poc, molt poc conegut, això, Aviam, Marc Peronelles. I de la primera meitat del segle XX, home, tenim el gran, jo crec que és, no, Teresa dirà que és un gran personatge. Només té un problema, aquest hagués sigut un nou, hagués sigut el successor d'en Rubió i Tudurí, però cal dir que va tenir la pega de morir l'any 34, és a dir, que va morir amb 36 anys. Quan sortia de la universitat, ell, li havien encarregat reformar els jardins de la universitat, del jardí de la universitat, si ho coneixeu, la part de davant, la part central dels jardins, que tenen unes cascadetes que baixen, tot allò és d'ell, de l'Urigol, i el sortir el va atropellar, em sembla, per una ambulància, i el va matar. Una autèntica desgràcia. Era molt amic d'en Rafael Benet, allò que dèiem. Va treballar a casa del jardiner Vicenç del Drofeu. Fixeu-vos que aquest nom del Drofeu surt contínuament. Tenim una nissaga, a dir, tothom era jardiner. Vull dir, era una cosa curiosa. Va estudiar a l'Escola Superior de Bells Oficis, que es feia jardineria, i que el professor era en Rubió i Tudurí, que una mica era el mestre de tots, ell era deixeble d'en Rubió i Tudurí, i va fer algunes coses sumament interessants, com el disseny dels jardins de les de Pineda, val? És a dir, tot l'enjardinament, la Mancomunitat va fer moltes biblioteques públiques a diferents pobles de Catalunya, i ell les enjardinava. O, per exemple, la de Figueres. Tenim els plànols, jo no sé per què no surten els plànols. Mireu, aquest no pita, no pita. Això és fallo meu. Val, El Parc Municipal Pere Sallés de Sallent, que encara es conserva, Es diu Pere Sallés, no sé si ja saben qui és l'Artur Rigol, però va fer la biblioteca i després li van encomanar aquest parc, que encara existeix. De l'hotel Rigal de Camprodon en queda molt poca cosa, hi ha en els planos i pràcticament no queda res. La Casa Galobart, que des d'un punt de vista arquitectònic és extremadament important, ja no existeix aquesta casa, i a nivell de jardineria és de les primers jardins racionalistes que hi ha en el nostre país. Ara intentem fer unes jornades d'estudi sobre la modernitat i tot aquest tipus de jardins, però és el primer, un dels primers, està molt a la pàgina web, hi ha moltes pàgines. Però sempre es dona molta influència, clar, molt nom a l'arquitecte, i la sort és que digui que el jardiner va ser fulano de tal. I aquí el jardí de la Universitat de Barcelona, que desgraciadament va ser al sortir d'aquí o quan va morir. Era membre del Gatpac, un jardiner que era un home molt avançat pel seu temps, autodidacta, perquè de fet, a veure, em sembla que havia estudiat comptabilitat, vull dir que després va estudiar a l'Escola Superior de Bells Oficis, Però vull dir que era un home que va viatjar molt, els seus dibuixos són extraordinàriament bonics, etc. Però l'hem pogut,
i va escriure força, sobretot els seus viatges que va fer per Europa. La Teresa n'és una experta dels seus escrits. Sí, déu-n'hi-do, fixeu-vos que va fer un catàleg que és extraordinari, que l'hem de posar tot ell, perquè hi ha uns dibuixos preciosos. I la signatura... I en principi aquests serien els que serien els jardiners més importants de la primera meitat del segle XX. Suposo que esteu pensant, home, però aquí en falten molts de jardiners, no en falten, no molts. No? En tenim localitzats uns 200, només que en poguéssim posar 150, que tingui qualitat suficient com per poder... Vull dir, és increïble. Això de que aquí no eren país de jardins, això no és veritat. Hi havia jardins com a París i com a tot arreu, el que passa, hi ha privats, però vull dir, hi havia tota una indústria de la jardineria important. Fixeu-vos, hem tingut la sort de poder, per poder dir això dels Països Catalans, de poder estudiar la feina de Gabriel Alomà, arquitecte, però molt aficionat al tema dels jardins. Aquí tindrem feina perquè surten molts jardins que va fer ell, des de l'Hort del Rei, i a més excel·lents, fixeu-vos a quins jardins. Que és la Palma de Mallorca. El Palau de Diamants, clar, hi ha llocs d'aquests que a mi ni em sonaven, però està absolutament ple. Alguns han passat a ser hotels, o a ser... Però tot això s'ha d'investigar. Hort de Can Brull, a Pollença. Son Brull. Una mica he intentat posar una imatge a tot arreu, la Torre Torre Cega, de Cala Ratxada. No, no, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. A Mallorca també hi va fer jardins en Rubió. Ell era menorquí, ja ho sabeu. I una mica aquí tenim. O sigui que és el primer personatge que no és del Principat. No hi ha cap valencià. També ho podríem fer, però esclar, és que no tenim... És allò que dèiem, no tenim més recursos humans. I m'agradaria parlar de dir, per exemple, de Josep Batlle, no? Que el seu fruit, evidentment, és la segona meitat del segle XX. Va morir relativament fa poc, el 2006, i d'aquest vam obtenir molta informació perquè el seu fill, que és l'Enric Batlle, ens va encomanar que féssim la biografia del seu pare i que es publiqués, que està publicada i està penjada, oberta, també per l'Institut d'Estudis Catalans. I doncs vam poder, perquè un dels problemes quan es fa la biografia d'algun jardiner, un dels problemes que tenim realment greu és que tot és en Rubió i Tudurí. I això, clar, suposo jo que l'amo d'aquell jardí que diu, si li dic que és en Rubió i Tudurí, tindrà més valor. No és en Rubió i Tudurí. O no se sap quin jardí ens ha fet. Sabem la història, però no sabem quin jardí. I a nosaltres ens interessa molt saber els jardins. I en aquest cas ho vam saber perfecte. No vam tenir cap problema. Des del pavelló de la maternitat, tots hi hem estat aquí, que ara hi ha una ràdio, em sembla, no? Pot ser? Que hi hagi una ràdio. Està allà a les Corts, no, això? I un institut al davant. Doncs tot el que seria l'enjardinament ho va fer... Era un jardiner que va fer moltíssima obra pública, moltíssima. Que per cert, una que va fer no va ser el parc de la Pegaso, però la jardineria no la va fer, no. Vale. Els jardins del pavelló Cambó, els jardins de les Llars Mundet, poca broma, actual facultat d'educació, d'ensenyament. Aquí hauria de fer una feinada. Vull dir, home, era una empresa de un gran, la plaça Lesseps, fixeu-vos que són llocs claus, La plaça Lesseps, la plaça Cerdà,
que aquí hi ha una anècdota, que si en cas l'explico, ja que és una mica informal. A París es feia una cosa que en deien les floràlies, i doncs, el Departament de Parcs i Jardins, que estava en mans del senyor Riudor, hi havia doncs, el senyor Batlle i en Panyella, no? etc., van fer un disseny, eh? I van fer un disseny supermodern, amb palmeres i amb plantes crasses, i ho van presentar a París. I llavors allà va anar l'ambaixador, que després va ser ministre, i diu que el que van fer retirar, o van dir que no li va agradar gens, perquè parecia Àfrica. Que Espanya no era Àfrica, que era Europa, i per tant aquelles palmeres i aquelles, tant de moda que estan ara, i aquelles plantes crasses, etc., doncs que no, no, que fora, que això no. I es van quedar, estic parlant dels anys 50 i pico, vull dir que era... Perquè llavors, i em sembla que després això s'ha d'estudiar bé i veure com al final queda la plaça Cerdà i si van arribar-ho a fer o no, etc. Suposo que algú hauria de dir, escolti, què és el que es porta ara, això? A tot arreu del món. Els jardins del polígon Montbau, que no conec, però és l'època dels polígons. Una cosa molt important, l'edifici Tokio, els jardins de la plaça Tokio, diu, fet per l'arquitecte Francesc Mitjans, però no és el jardiner. Ah. Bueno, del Rubió he tingut unes sorpreses, el que feia com a arquitecte, increïbles. Veus, llavors dèiem, doncs coneixia en Joan Mirambell, etc. Pam, surt Joan Mirambell. Jardineria Batlle, etc. Tampoc cal, quina hora és ara, potser que ens afanyem. I aquí, veieu, la publicació aquesta està tot aquí, text complet. Llavors, aquí doncs, hi ha tot el llibre, es pot, doncs, l'últim jardiner. Que considerava que era l'últim jardiner que feia de tot, que es feia ell les plantes i les plantava. Ho dic que tot això està a l'abast del públic i no hi ha... Ostres, aquí. Vinga, que ja acabem. Un altre personatge que vam voler biografiar era un company nostre del grup que va morir i havia sigut durant la seva vida realment un agrònom important, que era en Pere Cabot. En Pere Cabot, només comentar que va morir el 19, és a dir, que fa molt poc, i realment va ser un agrònom molt important a Catalunya durant la segona meitat del segle XX, i una de les coses que va fer va ser crear el clavell olímpic de l'any 92. Ell és el que va crear. Que era un... I altres coses. Va participar doncs, a l'Exposició Nacional de Roses, el jurat, etc. Vull dir que era el president de les Viles Florides. Això us sona o no? Sí, no cal. Vale, moltes publicacions, etc. L'ideal podria ser arribar a enllaçar amb totes les publicacions aquestes. Me'n queden tres, bàsicament. En Joan Mirambell, un altre dels grans, molt poc conegut. A sobre tenia era molt discret, tan discret que no volia sortir mai enlloc. Llavors, com que no volia sortir mai enlloc, doncs resulta que, esclar, no sortia, o costava molt fer-lo sortir. Va fer coses importants. La ciutat jardí de Terramar, a Sitges. Ell és el que ho va fer abans de la guerra. Vull dir, aquí deu haver-hi la data, l'any 19. Cal Arquer a Cerdanyola, bueno, és que n'hi ha que no he trobat imatges prou... Bueno, és el que he anat trobant. Aquesta és una de les obres també més importants d'ell, per el mateix que dèiem d'aquella de la casa Galobardes. El casal de Sant Jordi, l'ubiqueu, està a la... A veure, entra...
el carrer Casp, no? Per allà, sí. Doncs ara és de la Generalitat i a dalt del sostre, a dalt del terrat, hi havia un jardí. Ja no hi és. Ah, ja no és de la Generalitat. Esperem que el jardí continuï, perquè continua, és allò, és un dels jardins més importants i primers del racionalisme català. Que com de noucentisme anem sobrats, de racionalisme anem curts. I els pocs que hi ha s'haurien de conservar. I estem parlant de la Torre Manlle, no sé si heu anat mai de colònies, ara és un centre de colònies de la Generalitat, perquè aquest xicot, era, a part de jardiner, era, dibuixava molt bé i feia molts els esgrafiats, també els feia. Aquest potser és més important pels esgrafiats, perquè el jardí és del Rubió, sembla. També és de Mirambell? Bueno, ja ho discutirem, això. Us portaré la prova. I aquest Lluís Plandiure... No, això ja són... No. Va fer molta cosa. Per exemple, la casa Puigpalau, aquesta... Home, aquesta sí, no, si us heu anat mai a banyar a Sa Conca, us sona això de Sa Conca, allà tocada... Ah, Es Castell, perdó, Es Castell. Vale, vale. No, Es Castell. Doncs es mira amunt i surt això. És allò que... És aquestes frases que diem que des d'aquí es pot canviar Catalunya i el món. O aquest sí que el coneixeu, Pinya de Rosa, que no sé en quin perill està, però... És curiós que aquest xicot també es dedicava, és un dels primers que va començar a fer els jardins de S'Agaró. Veieu? Dirigit per Joan Mirambell. Que és un tema a estudiar també a fons, tot el tema de S'Agaró. L'estany de Banyoles, allò que dèiem que era un becil o un becín, doncs també ell ho va, fixa't, ho va treballar un jardiner, en el fons. I és curiós perquè l'any organitzat pel FAT, l'any 46, fan un ball en honor a l'època romàntica. L'any 46, imagineu-se quina cosa més rància, a la cúpula del Coliseum, i ell dibuixa doncs l'entrada, el sarau romàntico. Sí, la tristesa que hi havia que s'havia de distreure la gent com fos. I guanyar-se la vida com fos. Això que dèiem, bueno, no cal obrir-ne més, simplement vull obrir aquest. La plaça Ferran Agulló de Sant Feliu de Guíxols, que ja no hi és. És allò que dèiem, que hem d'estar atents, a que no ens... Si haguéssim fet pressió, potser s'hagués deixat almenys l'estructura. Sembla que l'únic que han deixat és l'escultura i res més. Quan ho vam averiguar ja era tard. I Sarmanyac de Begur, que curiosament ja estava feta la fitxa, veieu? Fixeu-se. Tenim la fitxa feta del jardí i per tant s'enllaça directament amb la fitxa. És a dir, de fet, tots aquests que hem clicat hauria d'anar a parar amb una fitxa com aquesta. No? Ara hi ha feina, esclar. I l'últim que voldria... parlar, no me'n queden dos. Va, parlem de Joan Panyella, una mica, els que heu sigut jardiners, ja d'una edat l'heu tingut de professor, no? Era el professor de jardineria per antonomàcia. En sabia molt de plantes, Hi havia una anècdota que diu que si ell no sabia una planta, no era una planta, era una pedra. Això es deia del Panyella, en sabia molt, Era cactòleg, en realitat, Va treballar amb el Jardí d'Aclimatació Pinya de Rosa. He tornat a veus, està clicat el mateix que abans. Va treballar a Bolívia,
Això és allò que dèiem, eh? I aquest jardí ha d'entrar o no ha d'entrar. El pedregà de Bellaterra era d'ell. Ja es veu, l'estructura, perquè és molt semblant, per exemple, al rosolet del Parc Cervantes, que també és d'ell. O si no, ell hi va tenir un paper important. Els jardins de mossèn Costa i Llobera, i és a dir, tots els jardins aquests dels tres poetes, Costa i Llobera, Joan Maragall, i el que no surt, no sé si va participar o no, amb l'altre, amb el tercer. Aquí no em surt, potser ens l'hem deixat. I l'any 48 va crear el que en diuen l'Índex Seminum, que era el catàleg de llavors que s'oferia amb intercanvi amb tot el món, que va durar fins ben bé els anys 90 i pico. Té una planta al seu nom, que tenim la sort de tenir la... No, no tenim la fitxa, però tenim la imatge. I té un monument als Jardins Costa i Lloberes, hi ha un monument al seu nom, el qual sí que hem fet la fitxa, i aquí ho veiem. I finalment, per acabar, només parlar, dir quatre coses del jardiner més conegut, que també l'hem està biografiat, que és el Nicolau Rubió i Tudurí. Sens dubte, jo sí que creiem que potser és el jardiner més important del segle XX que de Catalunya, segur. El XIX tenim, bueno, un altre personatge, però del segle XIX segur, ai, del segle XX segur. I doncs era deixeble de Mirambell, igual que d'en Rigol. Treballava el tema dels jardins de Saló i feien uns jardins petitets, que quasi bé era una obra d'art, amb en Raül Dufy i el Llorenç Artigues, que vés-hi al darrere ara, vés-hi al darrere. No faria res tenir, no?, un jardinet de Saló del Dufy, Treballava molt, fixeu-vos, que sempre surten els mateixos noms, Tots són... El primer jardí que va fer, no cal dir que va ser el jardí de Santa Clotilde, extraordinari, clarament noucentista, va escriure el poema de los espacios libres, molt important, que encara actualment segueix, d'alguna manera, és el que va veure això de Collserola, etc. Va col·laborar al parc Laríbal de Montjuïc, tots els jardins importants, el parc del Guinardó, la Font del Racó, el Viver de Can Borni, la plaça d'Adrià, els jardins del Palau de Pedralbes, la plaça Francesc Macià, que hi dibuixa, ell era menorquí, això encara es conserva actualment, al mig hi ha això que és un verd gruós, en realitat és aigua, no és... És el plano, és la plano de Menorca, això d'aquí. El que només es veu amb avió, perquè a més la gent no hi pot anar aquí. Però té la seva gràcia, els jardins de Palau de Pedralbes, el Turó Parc, i me'n deixo, perquè, per exemple, la plaça de Sagrada Família també és d'ell, no? I aquí no surt, etcètera. I després va fer moltes coses a la postguerra. Sabeu que ell era el cap de Parcs i Jardins de Barcelona, tot i que era de família de possibles, molt rics, a casa seva, i estaven molt ben relacionats. Ell fuig de... S'exilia l'any 37, no quan s'acaba la guerra, però ell treballava per la Generalitat i treballava per l'Ajuntament, per tant, el desposseixen de tot. Torna aviat aquí, no li passa res. Bueno, perd la feina, ja n'hi ha, Déu-n'hi-do, Però no... Té molt bones influències i no li passa res. I llavors s'ha de guanyar la vida fent jardins, doncs, privats. I gràcies a això, doncs, fixeu-vos aquí, va treballar molt a el que seria les Canàries. Les Canàries hi ha el Parc d'Orames, és allò que dèiem, aquells parcs que estan fets i que estan reivindicant des de Canàries. És a dir, ara els han descobert i han dit, aquí no es toqui res, que això és d'en Rubió.
El Parc Rubió, tot això està fet a la postguerra, eh? El Manuel Becerra, etc. També fa molts hotels, l'Hotel Fènix de Madrid. Vull dir que feina en tenia, eh? L'Hotel Miramar de Màlaga, l'Hotel Formentor a Mallorca i un de molt conegut que és el Capçassal de Begur, eh? Que no sé actualment si es conserva o no, sí, tot això es conserva, eh? Però tot això s'hauria de potser de protegir, no? Una mica. Ja ho estan. Bueno, etcètera, eh? El jardí d'Eduard Rosa de Palafrugell, no és aquest? Doncs pues molt malament. Perquè... Vale, vale. Ah, d'Eduard Rosa de Barcelona, vale. Això no es pot. Ja sabem que el senyor Rubió i Tudurí era arquitecte, a més, i va fer moltes coses d'arquitectura, no només la plaça Espanya, el que seria, a veure, les torres venecianes de la plaça Espanya les va fer Rubió i Tudurí, i sabeu que abans tota la plaça Espanya era d'un color vermellós, que tot ha anat, mica en mica, ho han anat fotent a terra. Tot allò era d'ell, on hi havia la comissaria de policia, tota aquella història. També va fer el pavelló de Ràdio Barcelona, maco, la Metro Golden Mayer, que ja no existeix, la Casa del Cotó, fixeu-vos que això no té, només és la imatge, no té fitxa, i l'urbanització al Canadà del Cúdia, etc. I va ser el creador, imagineu-vos, de l'Escola de Jardineria de Barcelona, el que actualment es diu, bueno, ja no es diu així, que s'havia dit Rubió i Tudurí, l'escola Rubió i Tudurí, a la que mica anaven tots els jardiners, no de Barcelona, sinó d'Espanya, anaven tots els fills industrials de la jardineria, estudiaven a l'escola que es va crear l'any 33. I doncs una mica, bueno, estava ficat una mica amb tot, va ser el director del Foment, del butlletí del Foment Nacional d'Horticultura, fins que va arribar en Primo de Rivera. Llavors, com que ho havia d'escriure en castellà, doncs no va interessar. Ja es pot accedir a la revista, etc. I una mica, doncs, aquest és el futur. Llavors, per acabar, insisteixo, segur que heu dit, home, però em falten molts de jardiners. La segona entrega que intentarem que aquest any es faci, amb subvenció o sense, llegeixo els noms. Del segle XVIII, del segle XIX, Mario Graffi, aquests són molt poc coneguts, però eren molt importants, Domènec Aldrofeu, un altre Aldrofeu, el germà del Joaquim, tots eren... I en Ramon Oliva, que aquest va ser un jardiner molt important, no sé si us sona, bueno, molt sí, però realment és un jardiner poc conegut i molt important. De la primera meitat del segle XX, en Forestier, home, com no, en Pere Dot, l'obtentor de roses, importantíssim, en Felip i en Jaume Argemí, de Terrassa, perquè també hem de sortir de Barcelona una mica, en Jaume Salgalà, de Sabadell, i de la segona meitat del segle XX, en Joaquim Maria Casamor, arquitecte i treballador que treballava a l'Ajuntament de Barcelona, la Nissaga Bordes Barceló, l'Adolf Florença, en Jaume Viure, el José Carrillo de Albornoz, que havia sigut director de l'Escola de Jardineria i treballava a Parcs i Jardins, en Simó Dot, pare de Pere Dot, i jardiner de Torreblanca, si no m'equivoco, en Josep Casas, que no sé ben bé, i en Wilhelm Nerverhaus, que també va ser un jardiner molt important, que segur que aquests noms, molts no us diuen res, molts d'aquests noms. Doncs gràcies a aquests hem fet el jardí, bueno, aquests, i més que en falten, vull dir que segur en podem fer bastantes fulles més. I res més, bona tarda a tothom. Moltes gràcies.
Jordi, per fer-nos disfrutar tant en aquest repàs de la petita síntesi que has fet dels jardiners que tenim publicats i que ara esperem ampliar i que també demanem col·laboració a tots vosaltres si teniu documentació, enllaços o el que sigui, que es puguin ajudar-nos a millorar el nostre fons biogràfic i bibliogràfic. Estem, com era previst, tu has fet una presentació llarga, ens han passat una mica el temps, jo tinc de demanar al fons de la sala si podem obrir un torn d'intervencions o com que ja estem a l'hora que estava previst haver tancat, podem fer obrir un torn d'intervencions? Moltes gràcies. Doncs obrim un torn d'intervencions que us demano que sigueu breus en l'exposició i breus en la resposta del Jordi o de qui vulgui intervenir per contrastar el que dieu. Endavant, Jordi. Jordi, presenta't, si un cas, espera que et donaran el micro. Digues el nom. Jordi Fàbregas, cap de jardí de Maria Mora. No, has parlat de l'Escola Rubio Tudurí. A Maria Mora ens arriben jardiners, però detectem que el nivell de jardineria de totes les escoles és absolutament baixíssim. És a dir, pràcticament el fet que no hi hagin professionals a les escoles fa que els alumnes pràcticament no sàpiguen fer res. I ens trobem moltes vegades que els hem d'ensenyar pràcticament tot. Podem fer alguna cosa? És a dir, podem introduir professionals de la jardineria dintre de les escoles d'una punyetera vegada? Sí, però... Sí, ara. Sí, això sí que et puc parlar amb una certa coneixement perquè vaig ser el director de l'escola de jardineria. D'aquí. A veure, l'escola Rubió i Tudurí, fins als anys 90, era una escola privada de l'Ajuntament de Barcelona i tenia un currículum que se'l feien ells, és a dir, el feia el senyor Panyella i el senyor Carrillo i feien el que doncs convenia. Els professors eren treballadors de parcs i jardins, per tant, eren professionals. I sí que és veritat que quan jo vaig anar a parar a l'escola, l'any 2000, hi havia molts treballadors de parcs i jardins que havien sigut treballadors de parcs i jardins, que havien treballat a parcs i jardins. El problema està en que estàvem lligats de peus i mans per una legislació que diu 2 anys, faran aquestes assignatures, amb molt poques possibilitats de moviment en aquest sentit. I és el que hi ha, tantes mil hores d'ensenyament, i al final doncs, es feia o es fa el que es pot. Però aviam, sé a primera mà, per exemple, actualment a Castellà del Vallès hi ha una escola que en aquests moments està fent moltíssima cosa, està portant gent de fora per fer formacions, estan fent jornades de ventes de plantes de col·lecció i això ho porta en Sergi Massanès, val? Que és un jardiner. Em diu el Sergi que a final d'any el fan fora. El fan fora precisament perquè no té un títol universitari. Ja, ja. Val, sí. Aleshores, la pregunta és la següent. Jardins i jardiners, gremi de jardineria, totes les entitats que estem relacionades, no es podria fer res sobre això? Perquè en realitat, és a dir, aquí estem fent història de jardins, però és que s'estan morint els jardiners d'ara. Els estem fent fora. Sí, tots els jardiners en formació de jardineria no tenen cabuda en el món laboral actual. Sí, trobo que és penós. Però vull dir que el currículum actual, per exemple, que no ve ni d'aquí ni de la Generalitat, ve de Madrid. I per exemple, algú va apretar perquè els jardiners tinguessin el títol de manipulador de productes químics, no? O de manipulador de sanitaris. I llavors, per això havien de fer 9 hores d'assignatura d'això, quan no les feien ni de pràctiques. No sé si m'explico. És a dir,
que hi ha tota una sèrie de circumstàncies que fan que a les escoles, parlo d'escoles oficials, i després les privades, i és una altra història, la gent que hi va entra per, s'apunta en unes llistes i entra per una titulació i pot coincidir que sigui, l'escola pot triar amb el que hi ha en la llista aquella, però vull dir, és això que dius tu, aquest senyor doncs el fan fora perquè doncs, potser en sap molt, però doncs, no té la corresponent titulació. No, quan jo vaig entrar hi havia gent que no tenia... El contradictori del cas és que aquesta persona l'han cridat des de la universitat per formar els estudiants de la universitat. Ah, sí, sí. Ve tu aquí. Vale, vale, sí, sí, sí. Jo, pues... Jordi, jo voldria... Sí, sí, digues, digues. Sí, sí, és que... Perquè aquest és un tema bastant insoluble, perquè des del moment en què es van posar en marxa els ensenyaments professionals de primer i segon cicle, això comporta que els currículums tenen de tindre una quantitat d'hores determinades de matèries externes a lo que és el títol professional. Quan diu externes vol dir doncs, llengua, escriptura, matemàtiques, expressió oral, etc. I llavors ha passat en tots els ensenyaments professionals. Però nosaltres partíem d'una base molt bona, que era una escola de jardineria per formar jardiners, on el currículum, jo era professor durant 10 anys, era un currículum específic per formar jardiners, i l'altre, hi havia una mica de matemàtiques molt curtes, i una mica d'expressió, i això no ho podem canviar. Només si seguim l'ensenyament reglat, és això, no hi ha altra manera. I ell, com a director, es va trobar en ve d'adaptar l'escola. Quan tu eres professor, quan duraven els estudis? 4 anys? 4 anys, sí, sí. I ara en duren 2. I 4 anys. Ni que ho fessis molt bé, hauria reduït l'ensenyament a la meitat. I pràctiques internes i pràctiques externes, i durant 4 anys i no fent res més que això. I després, si volia acabar el títol, tenien de ser mestre i jardiner després d'haver demostrat activitat. Per tant, això no és fàcil de resoldre perquè és carregar els cicles formatius i no és bo. El que hem de fer és complementar aquests ensenyaments o intentar fer que en els cicles de primer o en el primer cicle del segon cicle els ensenyaments específics guanyin no en hores sinó en qualitat, perquè en algunes escoles d'aquestes justament hi ha poca qualitat en la poc ensenyament que hi ha de les temàtiques. Però, com pot haver qualitat si no hi ha cap professional ensenyant? A veure, això és discutible, perquè això també ha passat a les escoles d'enginyeria tècnica agrícola, per un exemple meu, que he estat director durant molts anys. Els professors que eren pèrits agrícoles no podien ser professors de l'escola quan eren els que tenien la millor formació. I per això és la legislació general. Per ser professor titular d'un cicle formatiu i guanyar unes oposicions, tens de tenir uns currículums, i aquests, els que han fet, per exemple, jardineria, si tenen un altre títol poden accedir per l'altre títol, no pel mestre jardiner, que no dona lloc a res. Per tant, aquí no és el moment d'encetar això. És un tema molt important, eh? I jo estic segur que tots els agents que dius tu, el Gremi de Jardiners, l'Institut, no només el nostre grup, sinó l'Institut d'Estudis Catalans i la secció de Ciències Biològiques de l'Institut, d'això se'n podria preocupar i fer alguns escrits, algunes reflexions per veure com es complementa la formació dels cicles mitjà i superior dels tècnics del nostre àmbit, i a més quins cursos de formació paral·lels o coincidents es poden posar per augmentar la formació. L'única solució és el gremi. El gremi és anar a apretar... El gremi junt amb les escoles, però vull dir, bàsicament és el gremi d'anar allà i dir, escolti, la gent surt mal preparada per això i per això, no? Llavors, i en el departament i plantejar-ho. Ja ho va fer, a veure, quan era president del gremi, el Massoni. El Massoni tenia molt bones relacions i doncs
vam anar allà i vam estar discutint, però vaja, no entraiem l'entrellat, perquè diem, escolta, no volem fer aquestes 3 hores, que no serveixen per res, i volem fer això altre, que si no pot ser, que això ve de Madrid, sempre l'excusa de Madrid, saps? Ara, demanar formació complementària i que la paguin ells, però vaja, que paguin res, és allò que et preguntes, no? Si li han canviat el nom, ara actualment ja no es diu ni Escola Rubió i Tudurí, ara té unes sigles, que està de moda les sigles, eh? I per tant, no ja ho fa anys que no hi soc, vull dir, no ho sé, va estar en un altre local i han canviat de lloc i tal, no? Però vull dir, sí, tens tota la raó, és a dir, això de que professionals no els volen perquè no tenen la titulació adequada i si n'hi ha algun que ja hi és, que ja ve de fa molts anys, aquest és extingir. És extingir, diuen. O com a màxim pot ser mestre de pràctiques o professor auxiliar de pràctiques, aquests que no tenen la formació, no, que els accepten, però, amb alguna escola que els accepten. Han de ser pèrits. No, ni això. Si no són pèrits no poden ni ser professors de pràctiques. I per ser professors d'ensenyament secundari, d'agrària, has de ser llicenciat i haver passat unes oposicions. Bueno, l'altre també, vull dir, són les dues categories que hi ha a les escoles de... El que no hem fet ha sigut l'equivalència, no? De dir, escolti, si un senyor... Bueno, Jordi, m'estan demanant que tallem aquest tema, que és molt important, però que no el resoldrem aquí. I ara voldria obrir si hi ha alguna intervenció en relació al tema, al subjecte de la presentació del Jordi, que era els jardiners de Catalunya i dels països catalans. Eh? Algun jardiner que digueu, hòstia, aquest sí que era important i no l'heu citat, no? Que això pot ser, Jo d'aquesta presentació només vull dir que ja ho he dit el Jordi, però quan es dona l'autoria de segons quines obres, a segons quins personatges que nosaltres diem són jardiners, és l'autoria 100% o autoria 50 o 20 o 30, perquè en moltes obres el jardiner era l'executor i de vegades parcialment dissenyador o molt dissenyador sota les ordres d'un altre professional, arquitectes o d'altres. Per tant, no és, no, quan donem imputacions d'obres no estem dient que això és el 100%, sinó que hi tenia relació, que aquell jardiner tenia relació amb aquella obra. Ja ho has dit tu, sí, però jo ho volia recalcar, perquè tots haurem dit que això era de no sé qui i ara veig que és d'un altre. Doncs no, és que hi caben, segurament hi caben tots. No, hem trobat molts errors entre el Rubió i Mirambell, És a dir, jardins que s'atribuïen a Rubió, que després resulta que eren de Mirambell. És igual, si s'han de conservar tots, els d'un i els altres. Però hi havia propietaris que, bueno, que sent que fos d'en Rubió sempre sonava millor, I no, bueno, s'ha de ser molt estricte. El grup de jardins i jardines, això sí que ho tenim, que el que fem, volem que ser molt estrictes amb la recerca i que tot estigui ben lligat. Doncs si no hi ha cap més intervenció, donarem per closa aquesta jornada de la 6a conferència d'hivern de jardins i jardiners. Bona nit i moltes gràcies.